La conferència que presento tracta sobre la batalla naval que va tenir lloc a les Illes Formigues l'any 1285. Bé, no tots els historiadors afirmen que aquesta batalla va tenir lloc a les Illes Formigues. Sabeu que hi ha dos grans cronistes medievals, Manuel Muntaner i Bernat Esclot, que parlen sobre la guerra que va tenir lloc durant aquest any 1285, la guerra que coneixem com la croada contra Catalunya. Bernat Esclot no parla de la batalla naval tinguda lloc a les Illes Formigues, en canvi Ramon Muntaner sí. Bé, no són les úniques fonts que coneixem, n'hi ha d'altres, aquesta Vomitum, hi ha autors italians, sicilians, francesos, que també parlen sobre el desenvolupament d'aquesta guerra, i sí que n'hi ha alguns de sicilians que parlen sobre el fet que aquesta batalla naval va tenir lloc a les Illes Formigues. Bé, nosaltres creiem que Ramon Muntaner era un bon coneixedor de la història, empordanès, per tant, bon coneixedor de la geografia de l'Empordà. Va ser militar i, per tant, es va conèixer molt bé i tenia experiència sobrada en batalles terrestres i també navals. Per tant, Ramon Muntaner pot considerar un cronista fiable. Potser a vegades un mica exagerat, però fiable. Exagerat sobretot perquè intenta realçar les victòries i a vegades intenta amagar les derrotes. Bé, situant-se, a principis del segle XIII, l'any 1200, aquest seria el mapa d'Europa on hi trobem les dues potències que s'enfrontaran durant el que coneixem com la croada contra Catalunya de l'any 1285. Veieu, el regne de França era un regne que no tenia accés al Mediterrà. El seu territori estava limitat a l'àrea del que avui dia és el nord de França i un accés al mar per davant del canal de la Mànega i l'oceà Atlàntic. En canvi, la corona d'Aragó, que ara no s'havia extendit cap a València i cap a Mallorca, i sí que tenia vincles amb tots els comtats occitans i també amb el comtat de Provença, gràcies a relacions de vassallatge o bé doncs, a aliances matrimonials que feien doncs, que el casal de Barcelona estigués emparentat o dominés o tingués com a vassalls els diferents senyors de bona part del Llenguadoc i de la Provença. Aquesta situació canviarà durant la primera meitat del segle XIII a partir de la croada contra els albigesos o la croada contra els càtars. Sabem que va existir una heretgia albigesa o càtara en el Llenguadoc, el papa va manar croada contra aquestes heretges, aquesta croada va rebre sobretot el suport del rei de França i finalment la croada es va acabar convertint en una guerra de conquesta en què la reina de França va acabar doncs, incorporant i annexionant-se a tots els territoris del Llenguadoc. Aquest és el mapa d'Europa l'any 1285, en el moment que esclata la croada contra Catalunya. Bé, veiem que França, respecte al que era la França de principis de segle, havia engrandit enormement el seu territori. Veiem doncs, com s'havia eixamplat doncs, pel nord en direcció a Flandes, també en direcció a la Borgonya, en direcció doncs, al Poitou. El fill de Felip III l'Àtic s'havia casat amb l'hereva de la reina de Navarra, Joana I, per tant, el seu fill era rei de Navarra. El seu oncle, Carles Anjou, s'havia casat amb la comtessa de la Provença, de la Heredera, i per tant havia esdevingut comte de Provença. El tractat de Corbeil entre el rei d'Aragó i el rei de França va establir que França renunciava a les seves pretensions sobre els comtats catalans i alhora el rei d'Aragó, Catalunya Aragó, renunciava a les seves pretensions sobre els comtats occitans i el comtat de Provença. Veiem com també l'àrea en color groc, l'àrea de domini francès, la trobem a Itàlia. I la raó es troba en el conflicte que va esclatar durant el segle XIII entre dues faccions italianes que coneixem el nom de Guelfs i els Gibelins, en què un sector va ser liderat pel papa i l'altre sector va ser liderat per l'emperador d'Alemanya.
En les lluites entre el papa i els seus aliats i l'emperador d'Alemanya i els seus aliats, veiem doncs com, finalment, el papa excomunicarà a una branca de la dinastia de l'emperador d'Alemanya que regnava a Sicília, i per tant també el que coneixem com els coneixem després com el regne de Nàpols, els comunicarà amb el fred primer de Sicília i donarà aquest regne al senyor que vulgui conquerir aquest territori. Carles d'Anjou, l'oncle de Felip III de Tet, el que doncs, liderarà la Frada contra Catalunya, comte de Provença, a més, s'oferirà per conquerir i derrotar amb el fred primer, i així efectivament ho va fer, i per tant, d'aquesta manera, ell es convertirà també en rei de Sicília. Tots coneixeu que l'any 1282 esclata les vestes sicilianes, una revolta doncs, del poble sicilià contra l'ocupació francesa, expulsen pràcticament els francesos de Sicília, per tant els francesos es troben doncs, expulsats de Sicília, i però ocupant el territori peninsular del regne de Sicília, o sigui, tot el que podem dir la meitat sud de la península itàlica. Els sicilians ofreiran el regne de Sicília al rei Pere II el Gran d'Aragó, perquè estava casat amb Constança, filla de Manfred I de Sicília, el que havia estat doncs, excomunicat, derrotat i mort per Carles d'Anjou. Bé, aquí una mica veieu que hi ha les diferents dinasties. Tenim la dinastia dels Capets, la francesa, tenim la dinastia del Casal de Barcelona i tenim la dinastia dels Hohenstaufen. Bé, aquí a la dreta veieu us apareix el nom de Manfred I, rei de Sicília, el que va ser excomunicat pel papa i que va ser doncs, derrotat per Carles I d'Anjou, comte de Provença. Veiem el nom de la seva filla, Constança, casada amb Pere II el Gran. I aquí veiem doncs, un altre afer que es repetirà de nou, que serà l'excomunicació del rei Pere II el Gran. El papa Martí IV és un papa que va ser dir, imposat per Carles d'Anjou. L'anterior papa, quan va morir, els cardenals van reunir un conclave per elegir doncs, un nou papa. En aquesta reunió, Carles I d'Anjou hi va intervenir, va trencar la porta, va entrar dins, va fer fora dos cardenals que eren antifrancesos i va imposar el seu candidat, Martí IV. Bé, Martí IV es comunica a Pere II el Gran i decidirà iniciar una croada contra Catalunya, la qual serà encapçalada per Felip III l'Àrbit. Veieu aquí els tres llinatges, com es troben, de fet, emparentats entre ells, però també enfrontats entre ells. Veiem doncs, com la dona de Felip III l'Àrbit, de fet, era germana Pere II el Gran, de Pere II el Gran de Catalunya Aragó i de Jaume II de Mallorca i Rosselló. Veieu els fills de els fills de Felip III l'Ardit, Felip IV el vell, encara no rei de França, serà l'hereu, però sí que era el rei de Navarra, el seu casament amb Joana I de Navarra. I el seu segon fill, Carles I de Valois, que serà nomenat i coronat pel papa com a rei d'Aragó, rei de la Corona d'Aragó. Bé, també se'l coneixia com el rei del xapeu, el rei del barret, perquè no el van coronar amb una corona, sinó doncs, un barret doncs, de cardenal. Bé, aquí veiem, doncs, l'exèrcit croat, no només format doncs, per francesos, sinó format també doncs, hi havia anglesos, hi havia doncs, italians, genovesos, etc. Forma part d'aquest doncs, enorme exèrcit, de més de 300.000 homes, de 140 galeres, com barcons de guerra, més tota la flota de transport. Es van concentrar tots entre Tolosa de Llenguadoc i Narbona, van passar per Rosselló. Sempre hi ha una mica de mite o de llegenda que diuen que Jaume II de Mallorca va trair el senyor Pere II el Gran, però bé, si llegim les cròniques veiem com de fet va ser un acord entre Pere II el Gran i Jaume II que li va dir, doncs, deixa passar les tropes franceses perquè si no perdràs tu també els teus territoris i a més serà, doncs, pillatge, serà fruit de pillatge i de mort i destrucció. Bé, es van estar les tropes croades un mes al Rosselló, intentant passar
No podia passar perquè els colls de, del Pirineu, de Panissars, del Portús, de la Massana, de Banyols, estaven protegits per les tropes del rei d'Aragó a Panissars, del vescomte de Recobertí a Portús i del comte d'Empúries a la Massana i Banyols. Bé, les cròniques diuen que al final doncs, les tropes trobades van aconseguir passar pel coll de la Massana, per dir el punt més feble, o menys protegit, de tots aquests punts, de tots aquests colls, i es van establir a Sant Quirze de Cullera durant 8 dies fins que tot el que s'ha situat va passar. Després es van dirigir cap a Peralada. El rei d'Aragó, per tant, d'un nou vers encerclat, es va traslladar de Panissars cap a Peralada. I a Peralada, a l'Ebre, l'exèrcit croat s'instal·lava entre Peralada i Castelló, la zona dels Astres, i diu que va quedar, bueno, els cròniques diuen que va quedar impressionat de la quantitat doncs, d'homes, de carros, de carretes, que diu, de cavalls i de tendes que hi havia. I mirant cap a Roses, deia que també era un mar de veles, per tota la flota francesa, que es troba reunida a Colliure, i aprofitant doncs, que l'exèrcit croat passava al Pirineu, va passar doncs, per mar fins a Roses. Roses va convertir en el centre logístic, en el centre portuari, podem dir, de vestiments, de proveïments de l'exèrcit croat en aquesta banda doncs, del Pirineu. Finalment, doncs, el rei d'Aragó doncs, i el seu exèrcit es traslladen doncs, cap a Girona, cap a Besalú, per tal doncs, de crear una nova línia de defensa. Aquí veieu la línia de defensa. Seria, doncs, les ciutats fortes serien Besalú, l'altra seria Girona, l'altra seria Hostalric i arribaria doncs, fins a Blanes, fins a la zona de Maresme. Mentrestant, les tropes croades dirigiran cap a Girona. Penseu que és el procés dir, natural dels exèrcits invasors de Catalunya. Conquerir doncs, Figueres, Roses, Girona, Hostalric i finalment doncs, Barcelona. Veiem com doncs, durant més d'un mes les tropes croades assetjaran Girona. Per poder assetjar Girona, la flota francesa o croada conquerirà els ports de Palamós i de Sant Feliu de Guíxols i utilitzarà sobretot el port de Sant Feliu de Guíxols com el port de proveïment de l'exèrcit croat que assetjava Girona. Durant aquest temps, les cròniques ens parlen de corsaris catalans que ataquen contínuament les embarcacions de proveïments franceses i finalment té lloc doncs, una batalla. Una batalla entre un petit estol català format per 11 galeres sota el comandament de Berenguer Mallol i Ramon Marquet. Bé, només 11 galeres perquè el gruix de la flota catalana es trobava a Sicília, protegint Sicília i actuant allà. Igual que bona part de l'exèrcit català també es trobava a Sicília. Per tant, doncs, Catalunya estava pràcticament sense defensa. Les 11 galeres de Berenguer Mallol i Ramon Marquet s'havien d'enfrontar a aquella gran flota de galeres, de més de 140 galeres de l'estol croat. Si bé aquest estol ha repartit 25 galeres a Roses, diuen les cròniques, unes 60 galeres a Sant Feliu de Guíxols i 150 més que feien doncs, el transport, l'enllaç entre Roses i Sant Feliu. I 125 més que, doncs, que feien les comunicacions i control de la costa entre Colliure, Narbona, Aigues Mortes i Marsella. Aquesta, bé, l'actuació d'aquest petit estol doncs, de galeres de Berenguer Mallol i Ramon Marquet sembla ser que té lloc a Roses. Sabem doncs, que van arribar a Cadaqués, van espiar, van disposar doncs, de l'ajut d'espies cadaquesens, que els van informar sobre l'estol de 25 galeres i la flota que d'embarcacions embarcants que hi havia a Roses i tindrà lloc doncs, aquesta batalla naval i la presa de les 25 galeres franceses. Pràcticament totes franceses. Bé, finalment, arribarà l'estol de Roger de Núria, procedent de Sicília, més de 40 galeres, arriben a Barcelona i pràcticament l'endemà es salpen i es traslladen doncs, cap al nord, perquè sabien doncs, que s'havia de lluitar contra els francesos i intentar doncs, vèncer-los d'alguna manera per impedir doncs, que els tropes franceses seguissin doncs, avançant cap a Barcelona. Penseu que en aquell moment Girona ja havia caigut, havia caigut a mans croades. Per tant, si els francesos s'havien encontrat Sant Feliu de Guíxols i controlaven Girona, l'abans doncs, era pràcticament imparable. Un exèrcit de més de 300.000 homes i una flota de 140 galeres, podríem dir que era pràcticament doncs, imparable.
veiem que l'estol de Roger de Llúria es dirigirà cap al nord. Diuen que va passar la nit a les Illes Formigues, això ho diu Montaner i altres autors sicilians, i va estar aquí esperant a veure si veien, o la nit, o l'endemà, o en els dies posteriors, la flota francesa. A més, la flota que feien l'enllaç entre Roses i Sant Feliu. I així va ser. Aquella nit, doncs, els segles que va arribar la flota francesa, formada per 85 galeres i que es van haver d'afrontar doncs, a la flota de Roger de Llúria, que ja veieu que la seva quantitat era bastant inferior. 46 galeres. Bé, va ser una lluita de nit, es diu que les galeres de Roger de Llúria tenien un faró a popa, per tal d'impressionar els francesos van ser de 3 farons per triplicar o fer veure que tenien el triple de nombre de galeres, i al final va arribar doncs, el combat entre aquestes dues flotes, on la tàctica habitual catalana era primer un atac a distància utilitzant els ballesters, escombrant les tropes, els soldats que hi havia als cobertes de les galeres croades, i un cop doncs, aniquilades o pràcticament aniquilades la tripulació bueno, i la resta de les galeres enemigues, la segona fase era doncs, l'abordatge, el xoc, l'embestida de les galeres i l'abordatge, i això és l'atac a cos a cos a cobert. Bé, l'estol croat va ser partit en 3 grups. Sabem que el gruix, la part central, on es troba l'amirall francès, en Garant de Vallel, també conegut com l'escocès, va ser pràcticament doncs, aniquilat, i les seves galeres totes preses. Un altre sector, el de les galeres de Pisa, van ser llançades en bastides contra la costa, allà van quedar malmeses, desfetes, i això que fins i tot doncs, van arribar a ser posteriorment cremades, mentre que un tercer sector, el de les galeres de Gènova, aquestes, que estaven doncs, més a mar obert, aquestes van aconseguir doncs, fugir. Van aconseguir fugir i aquestes no seran encalçades, però no arriben a ser doncs, preses per a la flota catalana posteriorment. Doncs ja veiem doncs, com aquesta gran flota de 140 galeres, que ja hi havien hagut 25 preses per Berenguer Mallol i Ramon Marquet, pràcticament la seva totalitat serà doncs, destruïda o presa en aquesta batalla de les Formigues. Bé, aquí teniu unes quantes imatges. El resultat és, per una banda, l'estol pràcticament destruït. El següent pas de Roger de Llúria serà desplaçar-se fins a Roses, vèncer amb una tercera batalla naval les 25 galeres croades que hi havia a Roses, desembarquen, té un lloc doncs, una batalla també contra cavallers francesos, ocupen Roses i després es traslladaran ja cap a Panissars, on veurem que l'exèrcit croat, vist dalmat per la guerra i dalmat també per les epidèmies, hauran de fugir de Girona, hauran d'abandonar Girona, hauran d'abandonar Castelló i fins i tot el rei Felip III de Lluís morirà. I bé, la batalla de Panissars, en aquest cas terrestre, serà doncs, una batalla podríem dir gairebé d'extermini, van deixar passar doncs, el rei i el seu sèquit, val? Però la resta doncs, pràcticament doncs, va ser dels morts i fuit de pillatge. Aquí veiem unes quantes doncs, galeres. El que ens parlen també, veieu les fotos de baix, és que les galeres preses, normalment remolcades per popa, amb els rems alçats i els seus estendards, les seves senyeres, arrossegades per aigua. Diu un acte d'humiliació. Bé, aquesta va ser una gran victòria catalana. Va poder dir que va impedir que el papa i el rei de França aconseguís doncs, imposar que Carles I de Valois com a rei de la corona d'Aragó. Si és una gran victòria catalana, és una fita dins la història de Catalunya, penseu que no és una gran derrota francesa. Una gran derrota francesa seria que les tropes catalano-aragoneses desfilessin per París. Però això no es va produir. De fet, per França això no va ser doncs, una gran derrota. Va ser una derrota humiliant, sí, però no doncs, una conquesta de França, que podria ser doncs, una gran derrota francesa. I fent una mica d'història-ficció,
Bueno, aquí tenim doncs, el gràfic doncs, de la batalla dels fets que van succeir posteriorment doncs, a la batalla de Manissa, de les formigues, la batalla nova de Roses i la batalla terrestre de les formigues. I fent una mica d'història ficció, aquesta podria haver estat el resultat si la batalla naval de les formigues hagués estat una derrota per Catalunya. D'acord? L'exèrcit francès i croat hauria avançat doncs, cap a Ostòrrica, cap a Barcelona, i avui dia doncs, la Corona d'Aragó seria doncs, un territori de la dinastia dels Capets o forma part de la Regne de França. I probablement avui dia estaríem donant la conferència en francès.